La segona part de València va tenir moltes actituds repetides d'altres partits, on la penya també ha estat escombrada. El tècnic de la penya, Salva Maldonado, explica que necessita, ara sobretot en moments crítics, que els veterans donin un pas endavant. Després de dos o tres triples i ells van agafar un avantatge, l'equip es va sentir dominat i no vam començar... La gent important nostra, o les referents que vam tenir, com a la primera part del Tei o a la segona, a Jeter, quan van començar a flaquejar des del punt de vista físic, doncs no vam tenir resposta a nivell de joc ni cap jugador que en cap faceta del joc que contestés l'avantatge del València. No? El tècnic verd i negre no s'ha volgut pronunciar sobre la situació física dels lesionats i no s'ha volgut posar en temes mèdics. No m'atreveixo a dir-ho, no vull fer un parter mèdic perquè no estic preparat. Alguns sembla que podrien estar a prop de començar a entrenar. D'altra banda, en l'actualitat esportiva, la bona notícia és el retorn als entrenaments d'Eulis Báez, després de 5 setmanes de baixa, i també de Lubos Barton, que ja ha superat els seus problemes al bessó.